El comerç just és un tipus de comerç alternatiu que garanteix un salari just al productor i unes condicions laborals dignes. Sensibilitzar sobre la importància de la utilització del comerç just va ser la finalitat de la jornada celebrada al campus de Burjassot el pasado 30 de noviembre. Nosotros hacemos que lo conozcan y que vean que existe otro tipo de comercio, que es el comercio justo. Consciència Crítica va organitzar un debat a càrrec d'un membre d'una ONG palestina que va explicar la situació del comerç just en les zones de conflicte. Després de la conferència, els membres de Consciència Crítica van oferir una degustació de productes de comerç just davant l'esplanada de la Cafeteria de Ciències. Molts estudiants s'acostaren a interessar-se per esta forma alternativa de comerç i van tastar els productes. Alguns no notaven massa la diferència respecte als productes tradicionals. Está todo bueno, no hay nada que sea fuera de lo normal. Quizás luego si te pones a mirar ahí la composición y tal, ya no hay mucha diferencia, creo yo. Altres estudiants sí que acusaven més diferències. Pues de qualitat, la veritat és que és prou diferent, perquè, com per exemple, el sucre l'he vist menys refinat, el suc està prou més bo, està més concentrat, però suposo que perquè no està tan aigüós i coses així. Sí, està bé. A més, per incentivar la participació i l'intercanvi d'idees, Consciència Crítica va organitzar un trivial amb diferents preguntes sobre temes universitaris, ecologia o mobilitat sostenible, on els guanyadors es van portar productes de comerç just. Tot amb l'objectiu d'inculcar als universitaris una forma més responsable i ecològica de consum, ja que molts encara no coneixien on trobar productes de comerç just. Jo crec que cada any va una miqueta més a més i bo, però vull saber-ho sempre on pots trobar tendes d'aquestes i coses així. Consciència Crítica feia una valoració molt positiva de la jornada, ja que la participació va ser molt elevada i els assistents van mostrar molt d'interès. El curs que ve esperen poder fer una activitat semblant. ¿Cuánto? 100 gramos.